servents voaven aigua, portaven vestits de dril i a l'hivern roba de pana. Dintre sa vida els senyors vivien en cases amples. El pati de sortidors era fresc d'aigua vessada. Pels camps de l'hora els servents voaven aigua, portaven vestits de dril i a l'hivern roba de pana, voaven aigua.